En els darrers anys, i cada vegada més en l'actualitat, s'ha vist un augment en l'activitat dels partits i col·lectius d'ultradreta tant a Europa com al nostre territori més pròxim. No volem tolerar els seus valors, ni les seves paraules, i encara menys les seves agressions. Precisament per això, des de la plataforma antifeixista de Menorca, veiem necessària una declaració conjunta condemnant el feixisme en totes les seves formes. Estem aquí per deixar constància que persones lliures lluitem cada dia per un futur millor. Però també estem aquí per recordar que vivim ancorades en un règim del 78 que està més viu que mai, i per recordar a totes aquelles persones que van morir defensant uns ideals. En els darrers mesos ens hem trobat que a l'estat espanyol els partits i organitzacions més propers a la dreta estan aprofitant el conflicte català per reactivar-se i guanyar posicions amb un discurs molt familiar, una grande i libre. S'han vist onejant banderes de la Falange, creus d'amades i altres símbols feixistes. D'altra banda, darrerament també hem vist mobilitzacions contra la normalització de la nostra llengua. Al final aquestes mobilitzacions cerquen reforçar la idea unitària i homogènia d'una Espanya a la que no li agrada la diversitat de cap tipus. Hem d'anar en compte. Davant d'aquestes mobilitzacions ens hauríem de demanar què i qui hi ha darrere. Aquells que ataquen la nostra llengua són en bona part els mateixos que després surten a defensar a la Guàrdia Civil i l'autoritarisme de l'estat espanyol. I malgrat tot, aquí estem. Aquí hem estat i aquí estarem, perquè creiem en un món millor, més just. Des de la plataforma antifeixista de Menorca volem animar tothom a continuar lluitant cada dia des del seu poble, del seu barri, no tenir por a denunciar, a combatre el feixisme i organitzar-se a nivell local i lluitar per la Menorca i el món que totes volem construir. Visca la lluita antifeixista!